Hola, bona tarda. Aquest és el tercer vídeo de la resolució del projecte de Competic, del Competic 3, del curs 22-23, de la competència del full de càlcul. És el tercer de N, vale? Que no sé quan se'n tindrà, i comença l'apartat 3, però no crec que el faci sencer. Vale? Anem a dosificar una mica, que és que si no d'un tirón no em començo a liar. Llavors, tanco això. Aquí. Havíem fet fins aquí, vale? Fins a la pestanya fórmules. I en realitat aquestes pestanyes al principi es diuen full 7, full 8, full 9, full 10. Jo m'he endalentat i he canviat els noms. Vale? Però per canviar el nom, recordeu, botó dret, canviar nombre i poseu el nom que vulgueu aquí. Vale? Jo aquí deixo aquest, que és el que ja em demanarà. I aquí tinc l'anunciat. Us deia que estem a l'apartat 3. Si teniu curiositat pels anteriors, mireu els altres vídeos anteriors i els següents no prometo fer-los, però la meva intenció és fer-los. Llavors, ara diu que fem el supòsit que volem tenir en compte els rebuts que s'han pagat en diferents mesos i que volem fer un recompte total mitjançant la funció consolidació en un quart full. No és gaire amic de les comes, que he escrit això, però jo ja sé el que vol dir i us ho explico. El que vol dir és que aquí tinc, en una pestanya tinc gener, febrer, març, aquí una altra pestanya tinc gener, febrer, març, però diferents quantitats, i aquí tinc gener, febrer, març amb diferents quantitats. I vol que en aquí ho sumi. Això d'aquí sota ho he escrit jo, que m'ho demanarà que ho escrigui després, però com que no em voleu veure escriure, que és una pèrdua de temps, ja ho he escrit anteriorment. El que sí que voleu veure és com consolido aquestes tres coses, aquestes tres pestanyes. I és molt fàcil. Faig clic aquí, me'n vaig a la pestanya datos, que jo ja hi era, però si no, si esteu aquí inicio, anem a datos i apreto l'eina consolidar. I com que ho he fet abans per practicar, aquí ja està els rangs que vull agafar, però els trec, perquè veieu com us ho trobareu vosaltres. Us ho trobareu així, potser això tampoc estarà marcat. I simplement he d'anar a buscar els tres rangs que estan en tres pestanyes diferents i agregar-los aquí. Apreto aquest botonet i me'n vaig a la primera pestanya. Selecciono d'aquí fins aquí, apreto aquí, agregar. I vaig el mateix al segon, però ara, fixeu-vos que com que està organitzat, està al mateix raconet tot, si vaig al segon, ell ja em proposa que seleccioni aquest trosset. Ja m'està dient el mateix, però del full 2. Del full consolidor 2. Agregar. Me'n vaig a Consolido 3, agregar. I ara ja tinc d'aquest rang dels tres fulls a punt per consolidar. Primer fixem-nos, però, que hi ha una fila superior amb ròtols, la marco. No hi ha cap columna esquerra amb ròtols, no la marco. I crear vínculos con los datos de origen, crec que no cal, podria fer-ho, però tant me fa. Aceptar. Apa, ja hem configurat dades. Així de fàcil. Si tot va bé, m'ha sumat, podeu comprovar-ho si teniu paciència, 12 més 30 més 33, deu ser 75. Llavors, què més? Hem fet fins aquí. Aprofitem el mateix full de consolidació per realitzar una tasca. Vol que calculi els totals a cobrar i els totals d'alumnes. I em demana que ho faci comptant, sumant la columna P i després comptant de la columna B. Això em toca. Em toca el que no m'ha de tocar. Perquè hi ha diverses maneres de fer les coses i ell em proposa que ho faci d'una que no és, diria, la més òptima. Però bueno, quantitat total a cobrar. Igual, suma, obro parèntesi, i me'n vaig a seleccionar el rang que estava aquí a la pestanya fórmules. I el que estic mirant és això d'aquí. Selecciono d'aquí fins aquí, tanco parèntesis i Enter. I ja m'ha fet la suma de tot això. Evidentment ho puc fer escrivint-ho a mà també, tot això. Aquí fins a l'exclamació li està dient el nom del full on estem i aquí li està dient el rang que té que sumar. Però anant al full i seleccionant-ho amb el ratolí crec que és el més fàcil. I aquí sota em diu que per calcular el total d'alumnes compti, vol que compti aquí. Vol que compti aquí, aquí, a la columna B, i li resti un
vol que conti el que hi ha a la columna B i li resti un pel nom. Si aquí sota he escrit alguna cosa més, la liem. Vale? Perquè comptarà també això. Ho dic perquè m'ha passat. Però, en tot cas, aquí puc comptar, per exemple, puc fer que compti les cel·les en les que hi ha alguna cosa i després he de restar la del títol. Una altra manera que se m'acudeix a mi, que és el que hauria fet jo abans de fixar-me que demana fer-ho diferent, és seleccionar el mateix rang que abans i dir-li que em compti els números. O directament no seleccionar el títol. Però de totes formes farem el que m'ha dit ell. Farem comptar... Quin era el que contava, el que no està en blanco? Contara, contar celdas no vacías de un rango. Me'n vaig aquí on ho tenia, selecciono la columna B, tanco parèntesi i li resto un 1 perquè no em compti el títol com si fos un alumne. Enter. I ja està, ja tinc els 16 alumnes. Vale, el que us deia, aquests 16 es podria obtenir d'altres maneres, però si aquí em diu que ho obtingui així, pues escucho y obedezco. Què més? El full 8, amb el nom diferents fórmules, realitza els càlculs que diem a continuació. Vale. El full 8 l'he canviat el nom a diferents fórmules, com em demana, i tenen l'amabilitat de posar-nos aquí resumit a l'enunciat del que estem fent. Us ho faré fer fins aquí. Ara faré fins aquí i l'altre ja en següents vídeos, en propers vídeos segurament. Primer, em diu que completi l'escola i el telèfon d'aquests alumnes buscant-los en aquesta taula i que ho faci mitjançant una fórmula, que no ho faci manualment. Manualment, com que són pocs, seria fàcil. Bueno, fàcil. Potser és més fàcil igualment fer servir la fórmula. Però, si teniu molts, la fórmula és gairebé imprescindible. I aquesta fórmula els agrada molt, jo us deixo que us digui la pista, els agrada molt en el projecte 2023-2024, us la trobareu 1000 vegades, o sigui, assegureu-vos d'entendre-la. I és la fórmula buscar V, o VLOOKUP, o cerca V baixa, o com se digui en l'idioma en què estigueu treballant. Això hi havia 4 arguments. El primer, què és el que té que buscar? Vull que busqui aquest DNI. Per què? Perquè en aquesta taula, on ho buscaré, a la columna de l'esquerra està el DNI, cada alumne té un sol DNI, o sigui, em serveix perfecte per identificar-los unívocament. Després, matriz en què ho ha de buscar. Fixeu-vos que jo no m'ho sé de memòria què s'ha de marcar cada cosa, però entenc el que posa aquí. Vale? Bueno, no ho entenc més o menys. Sé que tard o d'hora hauré de dir-li la taula on ho té que buscar i aquí ve que posa matriz buscarent, doncs entenc que matriz buscarent es refereix a que seleccioni la taula on vull que em busqui l'escola. Selecciono la taula. Després, preto punt i coma. A més, com que això d'aquí ho voldré copiar cap a baix, m'adalanto i ja poso els dòlars perquè sigui una referència absoluta. Vale? Vull que busqui, perquè després l'A3 després voldré que busqui A4, A5, a les cel·les de baix, però la taula vull que sempre refereixi aquesta d'aquí. Podria posar-li nom a la taula i també em serviria, però bueno, de moment ho fem així. Què més? Indicador de columnes. En quina columna està el resultat que vull que em doni? Vull que em doni el resultat de l'escola, que aquí es diu centre, Això ja podien haver-li dit aquí escola i us liarien una mica menys, però és el que hi ha. No puc posar el títol aquest, he de comptar les columnes des d'aquí. 1, 2, 3 i 4. Doncs poso el 4. Punt i coma. I l'últim argument, cert o fals, 0 o 1, posarem 0 per fer coincidència exacta. No hem vist cap exemple en què calgués posar un 1. I si ho deixeu en blanc us donarà error. O sigui, poseu el 0. Enter. M'ha trobat que la senyoreta Andrea va a l'Institut Honcar. Comprovem. On està l'Andrea? Aquí. Tot ok. Vale? Copio cap a baix. Clic, clic. Recordeu, perquè copiar em doni bé i variï. Veieu que varia aquest d'aquí? I varia aquest, però no varia aquest. Hem de posar dòlars. Vale? Hem de posar referència absoluta. Aquí
faria el mateix, però en lloc de dir-li columna 4, la columna següent, la 5. Puc copiar això, copiar. Què estic fent? No sé què estic fent. Perdó. L'estic liant, Aviam, tornem-hi. Copiar. Control V baixa. No sé per què abans sabia copiar això i ara no. Anem a fer-ho diferent. Buscar V baixa, que em torni a buscar aquest DNI, que me'l busqui en aquesta taula. La taula que m'hi posi, que la consideri una referència absoluta. La columna serà la 1, 2, 3, 4, 5. Serà la 5 i l'últim número, l'últim argument, el 0. Enter. M'ha trobat el telèfon, clic-li, faré copi el de sota. I el codi del centre. El codi del centre comença per un 0 sempre. Si està ben posat comença per 0. Però si l'han deixat com a número hem perdut aquest 0. És com el codi postal. Llavors, com podem... Pausa. Aviam, lo de restaurar els codis de centre. És el mateix que restaurar codis postals. Seria que hi ha hagut el 0 en alguns números i hi ha dues maneres de fer-ho, amb la funció texto o amb la funció concatenar. Jo crec que en aquest cas és més fàcil la funció concatenar, perquè com que hi ha moltes xifres, n'hi ha 8, hauríeu de posar 8 zeros, però tant li fa, si tant feu una com feu l'altra. Us ensenyo amb la concatenar i potser us ensenyo amb les dues. Som-hi. Aquí. Control Z, que ja ho havia fet abans, i el que vull és borrar això. Suprimir. I aquí. Control Z. Vale, aviam. Que ja ho havia fet abans per practicar. Aquí tinc això que he perdut el 0 de davant, el codi de centre comença per 0, i en algun momentet ho he interpretat com a número i ja he perdut aquest 0. Llavors, aquí, amb una altra cel·la, li dic que en concatenar, entre cometes, el 0, punt i coma, i el que trobi en aquesta cel·la. Tanco cometes. I ja està. I això copio cap a baix, clic, a la cantonada, selecciono, copiar, i m'ho porto aquí. Aquí m'asseguro que no estigui informant número. Aviam, inici, format general, crec que no donarà problemes. Botó dret, pegado, especial solo valores, clic. I ara això d'aquí ho puc esborrar. I aquesta alerta que diu que l'alerta és número almacenado como texto, em sembla bé. No hi ha cap problema, omitir error. Jo crec que amb això n'hi ha prou. Que preferiu fer-ho amb la funció texto? Feu amb la funció texto, cap problema. La funció texto seria texto, obro parèntesis, li dic la cel·la on hi ha el valor i a formato poso entre cometes 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zeros, o si tingués un codi postal 5 només, però aquí en tinc 8. I ja està. Deixem de fer la prova, li borro aquest aquí, i li he esborrat el 0 al principi, i aquí automàticament la funció texto li ha posat. I el mateix, després tiraria cap a baix i ho copiaria cap aquí. I per avui ja estem. Si tot va bé, amb altres vídeos seguirem fent a partir d'aquí dels subtotals i la taula dinàmica. I ànim, que ara sí que ja es comença a veure la llum al final del túnel. Ens veiem en propers vídeos. Adeu.